Hola, me dic Núria Messeguer, soc periodista i porto la comunicació a la Mancomunitat Comarcal dels Ports. Actualment me trobo a Quito, Equador. De fet, estic al meu cafè de confiança, que està al costat de l'oficina que he treballat tot este mes. Estic com a especialista municipal voluntària al CEPAM, que és el Centre Equatorià per a l'Acció i la Promoció de la Dona. En este mes, la majoria d'actes que he anat cobrint, he anat difonent, he anat gravant, he anat publicant, estaven relacionats amb les agendes d'igualtat. El CEPAM ha creat durant tot aquest any diverses agendes d'igualtat per a implementar a diferents pobles d'Equador que encara no tenen cap tipus de política respecte a la igualtat entre homes i dones. Esta última setmana de novembre ha sigut una setmana de novembre molt apretada, en una agenda molt completa, perquè teníem una delegació espanyola visitant diferents projectes que té el fons aquí a Equador. La veritat és que recomano moltíssim aquesta experiència, crec que m'he sentit com a casa, m'han tractat com si fos a família. També me sento molt contenta de poder haver ajudat en este mes de novembre tan important per a elles, que al final tenien moltíssimes activitats i no tenien a ningú de comunicació per a poder cobrir-ho i difondre-ho. I és molt important recordar que aquest projecte, aquesta cooperació voluntària tècnica, s'ha realitzat gràcies al Fons Valencià per la Solidaritat, a la ESIC, Agència de Cooperació Espanyola, al Confocos i a la Federació de Municipis i Províncies, també al CEPAM, que és la meva contrapart aquí, i a la Mancomunitat Comarcal dels Ports, que és on jo treballo.